Molt bé, bon dia. Gràcies per convidar-me. En primer lloc, voldria explicar una mica el títol, perquè sembla una mica esotèric. No? Si ho féssim en anglès, en diríem Living Lab, que això els models en diuen Living Lab, i això potser és més, diguem-ne, reconegut internacionalment, però la pràctica, què vol dir això d'un espai d'intercanvi d'experiències? És el que intentaré explicar en aquesta presentació de per què l'Hospital Clínic ha volgut fer palès l'interès per tenir la perspectiva del pacient i fins i tot crear un espai físic per poder fer aquests intercanvis. Nosaltres estem vivint un canvi de paradigma molt important. Les organitzacions sanitàries sistemàticament s'han interessat per la qualitat, no? Però hi ha hagut una manera d'abordar la qualitat que era molt centrada doncs, en la innovació tecnològica, en una actitud paternalista dels professionals, en una asimetria de coneixements entre els professionals i els pacients, i això ha conformat un model d'atenció sanitària en el que és cert que tot ho fèiem pel pacient, però sense el pacient, no? I que d'alguna manera donaven per suposat que hi havia una colla de coses que els pacients no opinaven perquè era molt tècnic. I, en canvi, ara hi ha tot un moviment en el qual diu, escolti, res que m'afecti a mi com a pacient s'ha de fer sense la meva participació. Un canvi de paradigma molt important. No? I això no qüestiona la tecnologia, no qüestiona el coneixement, però, en canvi, reforça un tipus de coneixement. És possible que un pacient no sàpiga quin és el millor antibiòtic per tractar una pneumònia. Però tots els pacients, vostès com a pacients i jo com a pacients, sabem allò que no ens agrada, allò que no ens agrada de l'atenció que ens donen. I això sí que ho sabem, és a dir, sabem que les esperes no ens agraden, sabem que la informació pot ser millorable. Per tant, aquest joc és dir, escolti, professional, vostè té una expertesa, però jo com a pacient també en tinc una altra. Posem-la tota sobre la taula. No? I això porta a que en aquests moments parlem de tres pilars de la qualitat, no? El primer pilar de la qualitat és la seguretat, és a dir, un procediment que no sigui segur ja no val la pena que el discutim. Una cosa és el risc d'un procediment i una altra cosa és la seguretat. El risc és la possibilitat de que no surti bé. La seguretat és dir la garantia de que sortirà allò que volem que surti. Una altra cosa és l'efectivitat. Un procediment ha de servir per alguna cosa, ha de millorar alguna cosa. Però hi ha un tercer pilar de la qualitat que és el que es coneix que s'identifica com a valor. I aquest valor és l'experiència de pacient. Quan nosaltres ja diem que d'acord amb la seguretat, d'acord amb l'efectivitat, el valor el defineix qui rep el servei, no qui el presta. És exactament com amb un quadre. Quin és millor d'aquests quadres? Qui és millor, Picasso o Miró? Això ho diu l'observador, no ho diu l'autor. Jo com a observador puc dir que hi ha moments en què la tendresa de ciència i caritat em sembla el millor, hi ha moments que la revolta del Guernica em sembla millor, la visió de la natura de la Masia o la imaginació de les constel·lacions. Però depèn de mi. Per tant, quan nosaltres acceptem que el coneixement dels pacients és fonamental a l'hora de veure la qualitat del servei, estem acceptant aquesta idea de valor. Nosaltres podem identificar aquesta idea de valor en 4 o 5 àmbits. Hi ha una idea de valor amb les decisions compartides, allò que m'afecta a mi com a pacient. Hi ha una altra idea més allunyada, que és les polítiques de salut. Els pacients tenen coses a dir. Hi ha una altra amb la recerca. Nosaltres estem treballant a l'hospital amb la perspectiva del pacient per millorar els serveis. Això no vol dir que això sigui millor que una altra cosa, però entenem que el punt de partida nostre és molt relacionat amb les decisions compartides i molt, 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 molt relacionat amb la prestació de serveis que nosaltres fem. Precisament perquè ens creiem això, precisament perquè creiem aquesta, vam crear aquest espai, és a dir, nosaltres creem aquest espai d'intercanvi d'experiències per poder parlar amb els pacients d'una manera diferent. Una manera de parlar és a la consulta, però hi ha una altra manera molt més deliberativa, que és quan discutim com millorem coses. Veure una diapositiva que estem reunits pacients i professionals per parlar de com dissenyem la nova clínica del dolor, però també ens hem reunit per parlar d'alimentació i càncer. I una cosa és el nutricionista fa les seves indicacions, però quan tens un càncer, quan tens una quimioteràpia, què és allò que et ve de gust menjar, què et costa més, què et costa
fer una dieta adequada, però també ens hem interessat en un grup focal per veure com atenem a les persones amb discapacitat. És a dir, mirin que podem veure que l'espai d'intercanvi d'experiències serveix per moltes dimensions de l'atenció que nosaltres donem als pacients. Tenim dos objectius. Un objectiu bàsic és identificar necessitats no cobertes. Aquí, en aquests pòstits, vam preguntar a pacients amb dermatomiositis què era això de viure amb la dermatomiositis. La part de coneixement mèdic ja ho sabem, tenim experts, no? Però aquí veiem que anar a la platja és un problema, que l'alimentació és un problema, etc. Per tant, construíem les necessitats no cobertes d'una manera diferent, no? I sobretot l'altre objectiu quan fem aquestes reunions amb pacients és de co-crear. Co-crear una solució té avantatges. Estem segurs que tenim en compte les necessitats no cobertes i sobretot tant els professionals com els pacients ens convertim en còmplices per aplicar aquestes novetats o aquestes innovacions. I per tant és més fàcil que això es dugui a la pràctica. Fer això té les seves complicacions, eh? Primer hem de definir el problema. El risc que tenim sempre és de pensar que volem millorar el sistema assistencial de Catalunya, d'Espanya, del món. Tractem problemes molt terrenals i molt concrets. Ens interessem molt, des de la perspectiva dels professionals i dels pacients, de quina és la trajectòria del pacient, com es mou el pacient per tot el recorregut que fem. Fem un guió de la intervenció que fem, convoquem pacients, ja sigui per via virtual o via presencial, transcrivint tot el que ens diuen, al final acabem fent un informe i al final procurem passar a l'acció. Aquest és un esquema molt simple que l'adaptem, depèn de les preguntes que ens fem, però jo crec que el definir el problema és molt important. De què parlem? I aquest és el punt de partida clau per poder identificar oportunitats de millora. Un element molt, molt important és definir qui representa els pacients. I això és extraordinàriament difícil. La resposta fàcil, jo en tinc ni idea. Jo no ho sé qui representa els pacients. I com que no ho sabem, per mitigar la ignorància, construïm uns criteris. Diem, miri, quan convoquem pacients, hem de buscar grups de pacients que tinguin necessitats comunes. I, per tant, un primer criteri és la diversitat. És a dir, d'una mateixa malaltia hem de convocar pacients molt joves i pacients molt grans o pacients amb malaltia més avançada o sense. Hem de pensar molt en el criteri de pluralitat. Hi ha persones que tenen valors diferents. No existeix un valor únic. L'objectiu de la majoria de gent no necessàriament és la supervivència. Hi ha gent que per ells l'autonomia és molt més important o hi ha gent que té creences religioses que fa que tinguin valors diferents i, per tant, els haurien de tenir en compte. Un dels errors més freqüents que cometem és l'estigma. Diem que aquest pacient no pot participar perquè no llegeix gaire bé i no ho entendrà o perquè és molt gran. No? La tecnologia amb la gent gran no va. Aquest estigma l'hem d'eliminar. Fem estigma per edat, per ètnia, per cultura, per situació econòmica. I hem de ser inclusius. Per tant, hi ha gent que potser sí que té alguna dificultat per participar, però l'hem d'ajudar perquè pugui participar. I després hi ha dos elements clau molt importants, que és quan fem grups, vigilem sempre la perspectiva de gènere, cometem molts biaixos de gènere, especialment els homes metges grans, i això estem molt preocupats per vigilar-ho. I després hem d'incloure els cuidadors. No? A partir d'aquests criteris, intentem construir aquests grups que representin això, grups de pacients amb necessitats comunes. I a partir d'aquest arquetip, és amb el qual fem coses. Exemples pràctics. Durant el confinament, amb la doctora Vallès de l'Institut Clínic de Nefrologia, ens vam preocupar de veure com els pacients amb trasplantament renal vivien el confinament. Estàvem tots tancats a casa, no podíem sortir i vam començar a fer grups focals per videoconferència. Vam fer aquests criteris de dir quin perfil de pacients, com els convoquem, què fem, vam començar a fer grups focals. No en teníem prou amb això, diu, fem una enquesta. I vam fer una enquesta amb més de 1.500 persones i van contestar el 63%. Això és una brutalitat. No? Vam identificar coses de millora. No? A partir d'aquí hem fet un newsletter pels pacients, vam obrir un telèfon per poder fer consultes. Són coses petites, eh? Però que l'esperit és el d'introduir millores. No necessàriament serem capaços de canviar el món d'avui per demà. No?
Però després això, la participació dels pacients també és una línia de treball. Amb un altre exemple, amb el trasplantament renopancreàtic, ens vam seure amb els metges i vam descriure les infermeres, nutricionistes, coordinadors de trasplantaments, cirurgians, endocrinòlegs, tots els que estaven implicats, i vam descriure una mica la trajectòria dels pacients que han de rebre un trasplantament renopancreàtic. Molts d'aquests pacients són de fora de Barcelona i de fora de Catalunya i són pacients que tenen algunes necessitats especials. Les vam descriure amb els professionals i després vam fer un grup focal per preguntar-ho als pacients. Van dir, escolti, vostès quina necessitat tenen? I a partir d'aquí vam veure que tenien necessitats d'informació, és a dir, que els pacients rebien molta informació de cop i això de vegades costava de pair. Vam dir, fem un vídeo. I no fem un vídeo, sinó que en farem nou. Farem una col·lecció de vídeos per explicar això. Però abans de filmar res, vam agafar el guió dels vídeos i vam tornar a explicar-lo als pacients per dir, escolti, què els sembla aquest guió? És una tonteria, ens deixem coses. Hi ha coses que són molt importants. Hi ha coses, per exemple, que els pacients ens deien, escolti, a mi l'ordre de la llista d'espera no em preocupa, quan em toqui em tocarà. I llavors tu vas dir, doncs això, sembla... no, miri, això ho diuen els pacients. I, no, jo no he fet res. I a partir de tot aquest cicle de professionals, pacients, retorn als pacients, hem creat aquests vídeos. No? Per tant, aquest és una mica el model que nosaltres volem fer servir, de dir, escolta, nosaltres hem d'ajuntar les dues perspectives. Amb tot això, nosaltres tenim pocs principis bàsics. És a dir, tot això és un coneixement que fa poc que s'està construint. El primer principi és que no hem de fer suposicions. Si la meva dona i jo, quan anem a un bar i demanem una cervesa en aigua mineral, el més probable és que la cervesa me la donin a mi, l'aigua mineral a la meva dona. Però és que sempre la volem al revés. Fem suposicions, no? Suposem l'home de prendre la cervesa i la dona l'aigua mineral. Bueno, potser sí o potser no. Costa molt poc de resoldre. És preguntar per qui és, no? I això, quan parlem de l'experiència del pacient, els professionals de vegades fem això, no? Quan parlem de l'experiència del pacient estem molt preocupats per la precisió. Però a la pràctica, la fotografia de l'esquerra dona molta més informació que la de la dreta. La de la dreta és tota negra, no dona cap informació. Jo crec que més val veure-hi borrós que no veure-hi gens. Has de ser conscient de que hi ha borrós, eh? Però aquí veus persones que s'estan bellugant i pots començar a pensar coses. La tercera cosa és que al pacient no li interessen els procediments. Li interessa tot el procés assistencial. Nosaltres tenim tendència, això ja ho he fet bé, ja, però un bon cotxe sense rodes no funciona. El cotxe és molt bo, eh? És una marca excel·lent, però necessita les rodes. I la quarta cosa, ja per acabar, de tota aquesta filosofia que nosaltres volem promoure, hem d'estar enfocats a l'acció. No té sentit preguntar si no volem fer res. Potser no salvarem el món, potser no ho transformarem tot de cop, però preguntar als pacients sempre ha de tenir una conseqüència, que és passar a l'acció. Per tant, això, aquest discurs és el que anima una mica a què és aquest espai d'intercanvi d'experiències. Nosaltres ho veiem com un banc de proves, com un lloc obert, lliure, és a dir, aquí les entrevistes amb els pacients són molt obertes, no? I per tant, permet un intercanvi molt franc amb tothom. Això és una mica el que volia expressar. En Jorge em va dir que m'ajustés el temps, he intentat ajustar-me al temps i a deixar, si hi ha preguntes, doncs amb molt de gust. Moltes gràcies, Joan. És una iniciativa espectacular. En el fons, jo crec que és un gran exemple per molts de nosaltres, hospitals, etc. Tenim preguntes? Algú vol fer alguna pregunta sobre el tema? A mi m'agradaria poder fer una pregunta, sisplau. Doncs endavant. Doncs, bueno, mira, moltes gràcies per tot, sobretot per el curset que feu. Jo sí que realment l'explicació que estava donant el tècnic, el professional, realment aquesta experiència que esteu tenint al clínic l'heu transportat o la passeu informació a altres hospitals? Jo dic perquè, bueno, jo des del primer moment a la meva enfermedad sempre m'he posat molt com a pacient seguidor de tot, poder tenir informar-me com ajudar. Amb els meus metges de Bellvitge, encantadíssim, amb tot el servei encantadíssim, però sí que realment fa molt de temps que sempre dic que podríem ser una part important per aprendre i per ajudar altres pacients. Sabeu si això, si ho extrapoleu a altres hospitals o tenen pensat fer-ho o fer alguna cosa? Aquesta seria la pregunta.
Nosaltres estem oberts a tot, a col·laborar amb qui vulgui. Des de fa 5 anys organitzem unes jornades al mes de setembre, que és el Congrés de Pacients, en la qual intentem posar en el mateix escenari pacients, professionals i tecnòlegs. Des de l'hospital, ara aquest mes de juny, obrirem una via d'activitats formatives per professionals i publiquem una revista que es diu XPA i Comunicació, que és una revista gratuïta en la qual compartim experiències amb tothom. Fins allà on està el nostre abast, estem disposats a col·laborar amb qui vulgui, amb qui ens ho demani. Mm-hmm. Moltes gràcies. Merci. Podries preguntar... Bueno, comença. Digues. Mireia. Sí. Hola, perdó, és un segon, eh? Hola, soc doctor Escarravill, soc Mireia de Ninat. Jo volia fer un incís només a la... No sé si ho he entès bé, però hi ha una diapositiva on vostè deia algun... feia un comentari en quant al viatge de metges grans, no, homes. He entès bé o no? Sí, és una autoinculpació. Ah, és que no sé si ho havia entès bé i no sé si... No, volia... jo crec que els que tenim una edat i ens han format d'una manera tenim biaixos. I el nostre esforç és per mitigar aquests biaixos, no? Ah, d'acord. D'acord. Ja està, ja només ho havia entès. Ja està, gràcies. Bon dia. Sí, bon dia. Gràcies al doctor Escarribill per tota la seva actuació, que ha sigut fantàstica. Però el que passa que, per tot el que ha explicat, m'ha semblat entendre que no s'acosten gaire a les associacions de pacients. Fan una tasca fantàstica, però que no entren en contacte, potser, amb les associacions de pacients. Doncs em fa l'efecte, eh? Que ho fan tot molt bé a l'Hospital Clínic, però, vull dir, a nivell d'estar en contacte amb les associacions de pacients, que al final les associacions, cada associació és particular d'un tema i porta molta gent connectada sempre amb un mateix problema, potser els hi podria ajudar també en segons quins termes. Pregunto. Sí, sí, nosaltres estem oberts i en contacte amb les associacions. Per exemple, el que hem fet de trasplantament renal a Eder ens va ajudar molt, no? L'Associació de Malalts Trasplantats Renals ens va, i regularment cooperem amb ells. Aquest és un tema que jo crec que amb alguns, em veig el Josep Lluís per aquí, n'hem parlat alguna vegada, per nosaltres és un tema que hi pensem molt en el sentit de que les associacions tenen molt de coneixement i que, per tant, no el podem deixar perdre. L'únic que no voldríem és que algú pogués pensar que l'única font d'interlocució és l'associació. Nosaltres ens devem a tots els pacients, estiguin associats o no, i per això, d'alguna manera, volem deixar aquesta porta oberta. En qualsevol cas, precisament perquè ens interessa molt tot això, en aquests moments estem treballant amb una proposta per veure com l'hospital s'ha de relacionar formalment amb les associacions, que la farem pública molt aviat i que creiem que aquesta és una font de coneixement que de cap manera es pot abandonar, no? El que passa que, com amb totes les activitats, el món associatiu, i vostès ho saben millor que jo, no és homogeni. En alguns casos i en algunes malalties tenim 4 associacions de la mateixa malaltia i, per tant, això té algunes dificultats d'articular-ho. Però que conceptualment hi estem treballant, tenim interès, i això segur, i que ja ho dic públicament, és a dir, el nostre objectiu és a molt curt termini fer públic o fer un debat públic i compartir amb tothom de quina manera hem de col·laborar. Teníem molt a punt. Sembla una excusa, perquè ara tot s'ho carrega la Covid, però quan hem repassat els documents, el que jo estic fent servir ara de març del 2020. Per tant, hem tingut algun entrebanc. Però té tota la raó i estem absolutament oberts. Joan, t'agafem el repte i ja saps tu que pots comptar amb nosaltres. No, ja hi compto. Hi comptes, eh? Vale, d'acord. Ben trobat. Vale, doncs moltes gràcies, doctor Joan Escarabí, per aquesta presentació. Molt recomanable també al congrés de l'X-Patient que comentaves abans de la tardor, no? Que també es farà aquest any, amb moltes iniciatives interessants que provenen d'algunes de les pròpies associacions. O sigui que també des d'aquí us animem a participar. Ja us passarem informació. El programa sortirà.